Objectiu de la sessió. Quin objectiu tenim? Doncs avui tenim dos. Conèixer, per un costat, recomanacions per elaborar vídeos, càpsules o píndoles docents, perquè a vegades tenen mil noms, o material audiovisual. I el segon és aprendre les nocions bàsiques de l'eina Kaltura, que està integrada a l'aula global i que és asincrònica. Per què dic això d'asincrònica? Que sembla molt obvi, no? Perquè és un vídeo. Perquè com a eina sincrònica tenim el Collaborate. Què vol dir això? Vol dir que tu estàs en directe, com estem ara mateix, doncs amb els teus estudiants. Un vídeo és una eina asincrònica. Vol dir que la pots preparar en qualsevol moment, la puges i hi ha estudiants que la veuran a les 3 del migdia i un altre que la veurà a les 3 de la matinada. Cadascú la pot veure quan vulgui i normalment s'acompanya amb material, que és sobretot que us explicaré ara. Sí? Doncs som-hi. Sí, aquest sí, potent. Com puc utilitzar els vídeos de les meves classes? Gràcies. És que estic mirant el PowerPoint i ara mateix no veig res més. Res, com sempre, una pinzellada de contextualitzar l'eina en un món pedagògic, no? I en el que seria la docència. Després vindrà l'Aitor i el Justí i us explicaran l'eina, les seves funcions i tots els clics que podeu fer. Però com puc utilitzar els vídeos a les meves classes? Doncs us he posat 5 exemples, però realment hi ha molts usos. Però el primer és per fer una classe teòrica. Vull oferir els conceptes claus i llavors faig un vídeo només per explicar aquests conceptes clau. Una de les coses que hem après durant 4 anys fent MOOCs a la casa. Quan faig un vídeo és important que intenti fer-ho amb tot allò que no caduca. Allò que, si més no, duri un parell d'anys. Perquè si no estareu tota l'estona repetint vídeos. És a dir, si he d'explicar o fer un debat o explicar coses que són de l'actualitat, jo faria un Collaborate, faria una classe en directe. Però si són conceptes clau que perduren en el temps, feu un vídeo. No sé si s'ha entès aquest concepte. Sí. Però si això intenteu, gràcies, que no caduqui. Llavors, ja que feu l'esforç, sí, doncs intenteu això. Perquè si no ens passava que feien vídeos que després caducaven al poc temps. I dius, ostres, he fet un esforç que no val la pena. Fer un vídeo té un esforç, així que intenteu optimitzar aquesta energia. Dos, també puc fer un vídeo per presentar el material que tindran els estudiants a l'aula global. I ho he posat aquí a modo tràiler de pel·li, no? És a dir, faig un vídeo de 2 minutets on els dic, doncs mira, a continuació, en aquesta unitat el que treballarem és les èpoques bàsiques del Renaixement. Trobareu primer un article d'unes 10 pàgines on heu de llegir per trobar els conceptes fonamentals i després fareu un petit quiz. L'objectiu, una mica en aquest estil. Doncs aquest és un altre tipus de vídeos que puc fer, que a més normalment són curts i ajuden a situar l'estudiant en allò que ha de fer durant aquella setmana o aquell tema o aquell bloc de contingut. Així com he dit que pot ser la presentació, també pot ser el tancament, pot ser un vídeo de resum. Sí? Un altre tipus de vídeo que puc fer. Ui, tenim un micro que s'està colant per allà, sisplau, si el podeu apagar. Perfecte, gràcies. Un altre tipus de vídeo que puc fer. Ui, no, tinc un micro que... Sí? No sé si la resta em sentiu. Bé, ho intento. Un vídeo és una presentació del cas, un ABP, un projecte, un exercici. Per exemple, el que puc fer és, en comptes de posar text, el puc explicar jo en vídeo, que es fa una mica més amè, i després que els estudiants el desenvolupin amb el material o amb les activitats que he posat posteriorment. Llavors, la setmana 2. A continuació, expressarem el cas del Corbit i els problemes econòmics que dona. Aquest cas és del Joan, que s'ha quedat sense feina degut a aquesta situació. Ara heu de contestar aquestes preguntes que trobareu sota el vídeo. Sí? Sí. Sí. Merci. Un quart bloc o un quart tipus de vídeo que puc fer. Doncs un per fer devolució o feedback d'un treball, exercici o examen. De vegades val la pena fer un vídeo per fer la devolució d'aquells aspectes més generals. Jo crec que ho comentava en la formació que vam fer de revisió d'exàmens, que jo moltes vegades el que faig és fer un missatge en el fòrum o un àudio d'aquells aspectes que gairebé tots els estudiants han fet malament, o la gran majoria. Llavors, d'aquesta forma, no he de fer un feedback individual d'aquests aspectes. Ja l'he fet en general, això ho puc fer amb un vídeo. O la resolució d'un exercici. Potser no cal que faci la correcció de tots els treballs, sinó que dono unes pautes a través d'un vídeo, després que cada estudiant doncs, acabi de fer l'avaluació.
Aquest és el problema que ens trobarem aquest trimestre. Fer una avaluació contínua és molt feixuga per al professor. I a vegades aquesta avaluació ens posem molta feina extra que no suma la nota. Hem de fer una devolució però no aporta res a la nota. Feu les devolucions amb un vídeo i guanyareu molt de temps i és molt més còmode. I com a últim punt he posat un tipus de vídeo que és fer una guia o un tutorial d'un programa que necessiten utilitzar. Sobretot doncs, en comunicació, a DTIC, sempre es fan tutorials i amb l'eina que veurem avui tenim diferents opcions. Una, gravar-nos a nosaltres. Gravar-nos a nosaltres ensenyant el PowerPoint. Però també podem no gravar-nos a nosaltres, sinó gravar el PowerPoint o el programa que volem ensenyar i només posar la veu. I això és un benefici d'aquesta eina. I el meu blog el vull acabar avui amb recomanacions. Primer, quan faig un vídeo, hi ha un principi que és el principi KISS. Fes-ho curt i simple. Molt, molt curt. Quan fem un vídeo docent, parlem de fer un vídeo de 5-10 minuts. I em preguntareu, Vanessa, puc fer un vídeo de més durada? Sí, podeu fer el vídeo que vulgueu. Però intenteu pensar en el que us passa a vosaltres quan us envien un vídeo, sobretot aquests dies, que no paren d'enviar-nos vídeos. Jo si veig que té més de 3-4 minuts, dic, ja el miraré després. Òbviament, en el món docent, esperem una durada una mica més llarga, però no feu vídeos de molt més de 10 minuts. Si trobeu que el contingut que heu d'explicar és de més de 10 minuts, plantegeu-vos fer dos vídeos. És molt millor fer dos vídeos que un de 20 minuts. Sí? És que no estic veient la pantalla de darrere. Sí, se'm sent? Vas bé. Gràcies, que no estic veient res ara mateix i em vull concentrar. Gràcies, família. Vale, planificació del vídeo. Consells que utilitzaria jo i hem recomanat, sobretot amb el Justí, a professorat quan els diem fes un vídeo docent. Primer, pensa l'objectiu del vídeo. És fonamental per tota la vida. Jo sempre que em diuen, Vanessa, hem de fer alguna cosa, dic, vale, quin és l'objectiu? Si tinc l'objectiu, puc filtrar i reduir. Després, planifica el contingut. Tot i que no facis una lectura d'allò que has escrit, fes un guió d'una estructura, igual que quan feu a classe. Quan fas una classe, jo em preparo un guió i amb això funciono. Doncs el mateix que feu a les classes presencials, ho heu de preparar quan feu un vídeo. Tenint en compte que heu de reduir el contingut. Ara us explicaré 3 o 4 tips. Hi ha una cosa que utilitzem com a guia. Jo la deixo com a consell. Si el que voleu és primer preparar un guió amb tot el que direu, més o menys una pàgina és un minut de vídeo. És a dir, si jo escric una pàgina, la faig una lectura, és igual a un minut, aproximadament, Més o menys perquè us serveixi de guia. Un cop he planificat el contingut, el que faig és gravar la sessió. La gravo, reviso el vídeo i després el comparteixo. I aquí ve la madre del cordero, no sé quina frase podria dir. Pensaré altres frases per propers webinars. Aquest vídeo no ensenya molta cosa per si sol. És un vídeo de 5-10 minuts. Heu de pensar molt bé què acompanyarà aquest vídeo, aquest itinerari d'aprenentatge que sumarà amb el vídeo i al final ajudarà a l'estudiant a assolir els continguts o les competències. Penseu, i a mi m'ajuda molt, en el joc aquest típic del Lego dels nens petits o les nenes petites, que són peces. Doncs aquesta és la idea. A vegades parlem de la docència virtual com a legalització, perquè posaries un vídeo, després poses un article, després un quiz, un vídeo extern, i amb aquest paquet, aquestes peces, al final assoleixes el contingut. És important pensar molt bé en aquestes passes que va fent l'estudiant. Dilluns farem un seminari sobre el tema de quina durada té cada peça. I com heu de calcular el temps de dedicació de l'estudiant, perquè és un tema que és molt fàcil que se'ns escapi de les mans quan fem docència virtual. Però ja us faig un spoiler. Si jo poso un vídeo de 5 minuts, he de calcular mínim que l'estudiant dedicarà 10, perquè no només l'ha de veure, sinó que ha d'assolir aquella informació. Així que fer un càlcul aprox de sempre el doble de temps d'una lectura. Si és de 10 pàgines, doncs seran 20 minuts. Si és un vídeo, serà sempre el doble. Sí? Per plantejar un vídeo, penseu en el format telenotícies. I missatges molt clars.
Aquesta és la idea. I la recomanació més important que us puc donar és penseu en un únic vídeo i després, si us surt bé, repliqueu aquest format. Però no intenteu pensar en una col·lecció de vídeos. Sempre sé que sóc una mica prudent, mira que sóc kamikaze la vida, però en aquestes coses comenceu molt a poc, amb un vídeo curt, que us sentiu molt còmodes. Un cop l'he fet i m'agrada, ja replico aquell vídeo. I ja gairebé acabo la meva part, que avui m'estic enrotllant molt, disculpeu. Top secret. El més important no és la qualitat del vídeo o l'escenari. Esteu veient casa meva, veu la màquina de cosir i m'esteu entenent perfectament, jo crec. El més important en un vídeo és el so i el contingut i utilitat que li dona l'estudiant. S'han fet molts estudis. Al final, si feu la gravació amb el Qualtura, genial, perquè veureu que us donarà moltes opcions que no teniu amb el mòbil o la tablet. Però si voleu, us podeu arribar a gravar un vídeo amb el mòbil o la tablet. La qualitat, i si us maquilleu, no és el més important. Però el so, sí, i el contingut, també. I com hem comentat en alguna d'aquestes formacions, el més important, i m'ha passat a mi ara mateix, somrieu, no esteu enfadats ni enfadades amb la gent que està participant. És inevitable, a mi em passa ara mateix, només estic veient la pantalla, però us estic imaginant. I això m'ajuda a intentar somriure una mica. Caiem a posar-nos molt, molt sèries i serios. I això fa que el vídeo sigui una mica menys amable. Intenteu començar amb una benvinguda i intenteu acabar amb una frase motivacional. Són tips que serveixen per fer bons vídeos. Disfruteu, gaudiu de fer el vídeo. Jo estic gaudint perquè penso que us puc ajudar ara mateix. I aquest és el missatge més important que us puc donar. I jo crec que ja no m'enrotllo més perquè avui us he deixat planxats. Així que és el moment de descobrir l'eina. Us faré una petita introducció abans de començar amb les eines que explicarem entre l'Aitor i jo. Per conceptualitzar una miqueta tot el procés des de que busquem la eina fins que tenim el vídeo final ja compartit amb els alumnes. Hi ha com 6 fases i no totes elles són estrictament necessàries. La primera és la instal·lació de l'eina. És a dir, des de l'aula global ens descarreguem una eina que quedarà dintre de l'aula global i per tant farà que tots els vídeos s'allotgin allà i que es puguin distribuir de manera fàcil. Si no fem la instal·lació, ja sé que és obvi, si no hi ha instal·lació no podem utilitzar l'eina. La configuració de la gravació. Aquí poso de la gravació, però és de la gravació. La configuració de la gravació també és necessària fer-la. És molt, molt senzilla, però hem de dir-li al programa el que volem que gravi. Si no, no sabrem exactament què tenim. Ens hem de parar, aturar-nos un moment a veure-ho. La gravació és necessari, però només és necessari la part essencial, que és saber on està el botó. És així de senzill, saber on està el botó de rec, d'enregistrament, i saber on està el botó de pausa, de paro, que és el que ens determinarà que el vídeo s'ha acabat i que ens el pujarà al meu multimèdia. La visualització és opcional. Està bé revisar els vídeos que fem, però si esteu molt contents ja de com ha acabat la cosa i no hi voleu perdre més temps, després de la gravació no cal que el visualitzeu, el podríeu distribuir perfectament sense comprovar-lo. L'edició encara és més opcional. L'edició servirà, diguem, per treure aquelles parts que no ens han acabat d'agradar quan el vídeo ja està acabat i és, diguem, ja la versió més pro, diguem, de l'eina. És on és més difícil. No és gaire difícil, però té la seva complicació. I després un altre que és essencial, que és la distribució. La distribució vol dir que jo tindré aquest vídeo una vegada hagi fet totes les passes de gravació, visualització i edició, el tindré ubicat en el meu multimèdia, i en el meu multimèdia, que és un espai on només jo hi entro, perquè és personal intransferible de la mateixa manera que ho és el meu correu Gmail, d'allà el vull transmetre, el vull traspassar, el vull enviar cap a les aules que jo, on les, jo les vull compartir. I, evidentment, si no fem aquest pas, els alumnes, que al final són els que gaudiran tots els vídeos que aneu fent, no ho podran veure. Per què us explico això? Perquè
Clar, després de fer tot aquest tutorial, no us espanteu si ja s'han explicat moltes coses i no voleu entrar totes, perquè necessari, necessari, són ben poques i són molt senzilles. I ja està, ja està. Ànims. Benvinguts al webinar de Kaltura Capture, l'eina d'autogravació que ve incorporada dintre de l'aula global. Tal com indica el nom, és una eina d'autogravació. Què permet aquesta eina d'autogravació? Doncs gravar la vostra pantalla de l'ordinador, mentre esteu fent una presentació PowerPoint, feu una explicació d'un PDF o simplement mostreu alguna pàgina web i li doneu alguna explicació. I a més també us permetrà gravar-vos directament amb la vostra càmera web. Com podeu treballar amb aquesta eina, Kaltura Capture, amb aquesta eina d'autogravació? Doncs informar-vos que aquesta eina la teniu disponible dintre de l'aula global, està integrada dintre de l'aula global i és disponible per tots els usuaris de l'aula global. Què significa això? Que tant a professors com a estudiants teniu accés a aquesta eina. Com hi podeu accedir-hi? Doncs mitjançant entreu a l'aula global i dintre del bloc navegació obriu l'apartat d'inici i trobareu el meu multimèdia. El meu multimèdia és l'apartat on es queden guardats tots els vídeos que pugeu dintre de l'aula global. És com si fos el vostre canal personal de YouTube, però dintre de l'aula global. Són tots els vídeos que teniu pujats dintre de l'aula. Per començar a utilitzar l'eina de Kaltura Capture, tindreu aquí un botó per afegir un nou, afegir nou. Podeu afegir un nou fitxer de vídeo, un enllaç de YouTube o començar a registrar una presentació amb Kaltura Capture. Feu clic. En aquest cas, amb l'ordinador que estic utilitzant, ja m'està sortint que el meu navegador em demana si jo vull obrir aquesta aplicació amb Kaltura Capture. En el cas que no tingueu instal·lat el sistema, un moment, cancel·lo, el sistema us sortirà amb aquesta mateixa pantalla que us mostro ara mateix amb la possibilitat de descarregar-vos el programa tant per entorn Windows com per entorn Mac. Només cal que feu clic al download, tant per Windows com per Mac, i començarà la descàrrega del fitxer dintre del vostre ordinador. Un cop descarregat el fitxer, només l'heu d'instal·lar. Els passos són molt, molt ràpids, és següent, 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 acceptar la instal·lació i automàticament el programa ja quedarà integrat dintre del vostre ordinador. Per utilitzar-lo, el que heu de fer és tornar una altra vegada, un cop instal·lat per utilitzar-lo, el que heu de fer és tornar a l'apartat del meu multimèdia, que ho podeu fer mitjançant el fil d'Ariana que trobareu dintre de l'aula global, ho tornar enrere al meu multimèdia, i tornar a clicar a l'opció de Add New, enregistrar presentació en captura de capture. D'aquesta manera, com l'ordinador ja detecta que teniu instal·lat el programa al vostre ordinador, us obrirà aquesta petita pantalla que us dirà: voleu obrir el programa Kaltura Capture al vostre ordinador per començar a fer les gravacions? Doncs li dieu que obrir Kaltura Capture. Feu clic i el sistema el que farà és fer la crida cap a el programa de Kaltura Capture, us obrirà el programa, us mostrarà la vostra carpeta amb les vostres gravacions, podeu anar a la rodeta d'engranatge i demanar en quina qualitat voleu gravar els vídeos, quin nom tindran sempre tots els vídeos que vosaltres creeu, si voleu que surti ja ressaltat el cursor i que hi hagi una automatització quan vosaltres esteu gravant. Canvia aquests settings en tots els moments.
Per començar una nova gravació, fixeu-vos, aquí dalt teniu un botó, New Recording, només cal que feu un clic damunt, i el sistema us obrirà aquest petit panell on vosaltres podeu començar a editar quin tipus de gravació voleu. Podeu gravar la pantalla del vostre ordinador, fer una gravació del vostre screen, de la vostra pantalla, tant a pantalla completa com seleccionar una àrea en concret. Després també podeu fer que també en el mateix moment gravi la vostra càmera web. En aquest cas jo obriria aquí i em sortiria la possibilitat de gravar també la meva càmera web i la gravació. Indicar-vos que si graveu les dues pistes, tant la pista de la pantalla com la pista de la càmera web, després el sistema farà un mix i això ho mostrarà amb dues posicions dintre del vídeo, amb la possibilitat que l'estudiant o el visualitzador del vídeo faci com de realitzador i pugui anar seleccionant quina pantalla vol anar veient en aquell moment. La pot fer com a pantalla partida, fer que una sigui la pantalla principal, que la captura del vídeo sigui la pantalla secundària, etc. Li doneu molta llibertat a l'usuari perquè pugui anar realitzant la visualització del vídeo com ell vulgui. Després farem un exemple i veureu la potència que té aquesta opció. Jo li demano que gravi la pantalla, que també gravi la càmera. Com si no, vosaltres no voleu gravar-vos, no us interessa, només cal que feu clic damunt de la icona i el sistema cancela la gravació de la càmera i només gravaria la pantalla del vostre ordinador. En aquest cas, demano que també es pugui gravar la càmera a la pantalla, a la webcam i la doble pantalla. Molt bé, seleccionada la pantalla, seleccionada la webcam, l'únic que tinc que fer és tenir ja preparat, doncs en aquest cas tinc un PowerPoint, tinc també una pàgina web on jo vull començar a gravar i començar la gravació mitjançant aquest botó que diu Start Recording. Faig un clic, el sistema em diu 3, 2, 1 i em diu per començar a gravar. D'acord, doncs ja li hem donat el rec, ja estem gravant, ara tot el que estic dient s'està enregistrant, estem dintre de vídeo, també ho sabem perquè ens ha canviat el display, ara és una mica diferent. Com l'altre ocupa molt poc de la pantalla, aquest encara és més petit, l'arrossego cap al centre perquè el veiem millor. El que és important ara és que des de que jo li he donat el rec fins que vull acabar el vídeo, només haig de prémer aquest botó, que és el botó Stop Recording, aquest quadrat, i una vegada hagi premut aquest botó em sortirà un missatge de si estem segurs que volem aturar la gravació. Si el confirmem, ja haurem acabat el vídeo. Què vol dir això? Vol dir que si el que heu dit i el que heu mostrat des de que li heu donat el rec fins que heu apretat el botó de stop és el que volíeu dir i és el que volíeu mostrar, ja teniu el vídeo fet. I no fa falta res més. Realment no fa falta res més per enviar els missatges que voleu enviar als alumnes. Ara bé, com tots els programes d'edició, tot es pot millorar, eh? I aquests tenen una paleta, quatre cosetes, que jo crec que val la pena d'ensenyar-vos-les per veure si les podeu treballar o si són durs. El primer que hem de veure és que a la part dreta de tot tenim una icona del llapis. Si aquesta icona del llapis la premem, ens apareix una sèrie d'icones més. Ara l'arrossego una mica cap aquí. Si cliquem la primera, que és la del llapis, veurem que és una eina que ens permet dibuixar sobre la pantalla. Aquesta eina va en funció del que seleccionem a la part dreta d'aquest desplegable. Ara, com que tenim seleccionada el color groc, ens escriu de groc. Si seleccionéssim el color negre, doncs ens escriuria de negre. Aquesta part última que veieu aquí, que sembla com una volumetria d'àudio, el que indica és el gruix del pinzell. Si el tenim amunt, el gruix és molt gran, si el tenim a baix, evidentment, el gruix és molt prim.
Si volem borrar, tenim l'eina aquesta de la paperera, que només prema-la, esborrarà i esborrarà tot. No pots borrar seleccionant, eh? Vull dir, només pots borrar tota la pantalla i començar de nou. Anem a fer-ho. La següent icona és la de la fletxa. Si sou professors que treballeu amb esquemes i voleu posar èmfasis en un vector i tal, doncs teniu aquesta funció. I la paleta del costat és exactament igual. Si tinc el negre, funciona amb negre. Si tinc el groc, serà groga. Si el tinc més, més gruix, serà més gruixut. Vull dir, és així. Ara tornem a borrar. I tenim l'altra, anem a veure l'altra eina, i aquesta eina que hi ha aquí, aquesta T, és la de text. Si clic una vegada m'apareix la caixa i si escric, doncs m'escriu. Puc canviar el color, però no puc canviar la mida, ni puc canviar la tipologia. Senzillament et permet aquesta i ja està. Jo el que us recomano és que, com que treballareu amb un PowerPoint, feu la provatura abans de quins són els colors que funcionen millor per destacar. Per exemple, aquí tinc molt vermell, no utilitzaria mai el vermell, no? Per voler destacar, tot i que destaca bé, però no s'aturaria, diguem, de vermell. Potser escolliria aquí el blau o bueno, vosaltres mateixos, segons també els gustos i preferències. Aquest cursor és el que ve per defecte i és l'eina que més similar seria al làser, diguem, o antigament a la fusta del professor per assenyalar la pissarra. O sigui, si veieu que jo estic ara mateix en el cursor aquí a la E, si jo premo, veieu que fa com una ona de color groc, doncs bé, serveix això per assenyalar, eh? Aquells professors que necessiteu, treballeu amb mapes o amb figures, per exemple, d'anatomia, on ara esteu mostrant, voleu posar l'èmfasi en una part i després voleu posar l'èmfasi en una altra i que quedi bastant clar, doncs us pot ajudar, per fixar la mirada de l'alumne cap a un lloc concret. I aquest, que és el seleccionador, ara serveix per lo següent. Ara imaginem que tenim unes quantes línies i que aquesta línia la volem desplaçar cap a un altre lloc, doncs l'agafaríem, la seleccionaríem i llavors ens permetria de canviar-la de lloc. Per borrar és el mateix de sempre. Apretem aquí i borrem. I després tenim per últim aquesta icona d'aquí, que sembla que sigui com una de maximitzar, però el que és realment és una pissarra digital, és una pissarra on podem escriure tot el que, bueno, ara si selecciono blanc sobre blanc malament, ho podem escriure i podem utilitzar totes aquestes eines que tenim, i si el gràfic ens ha quedat molt bé i ens hem enamorat i creiem que el que hem fet està molt bé, tenim l'opció d'apretar aquí el save i descarregar-lo en aquest cas en local, no el puja al MySpace, perdoneu, al MySpace no, al meu multimèdia, sinó que el que faria és descarregar-lo a la carpeta del vostre ordinador tal com l'indiqueu. Doncs l'última eina que us vull ensenyar d'aquesta gravació és una eina, un botó que heu vist 50.000 vegades, i que és el de la pausa, és aquesta, el símbol de pausa que tots coneixem, que hem aturat 50.000 vídeos a YouTube, el vídeo dels que sou més antics, etc. Clar, normalment utilitzem la pausa en vídeos que estan ja fets, i per tant els aturem, ens anem a fer el que volem i ho reprenem. Aquest cas és un vídeo que l'estem construint, que l'estem produint en aquell moment, i per tant les implicacions nostres són més grans i ens pot ajudar molt a construir, diguem, el nostre propi discurs. Què vull dir amb això? Imagineu-vos la casuística següent, que esteu, per exemple, en la diapositiva número 4, que esteu explicant una cosa concreta i teniu molt clar que la diapositiva 5 és la que ve a continuació, però mentre esteu explicant la diapositiva 4 us ve al cap que podríeu aprofitar per donar un apèndix que aquí ara mateix vosaltres no el teníeu plantejat. Doncs us permet aquesta mica d'improvisació, és a dir, acabo la diapositiva que estic fent, premo pausa, genero una nova diapositiva en el PowerPoint per explicar una cosa que en principi no volia explicar però que ara em ve de fer-ho. I això bé, és una possibilitat que té, i a més jo ho recomano de fer perquè és bastant,
És bastant estrany per l'alumne quan el professor parla molt i el discurs ja s'ha allunyat molt de la diapositiva que està mostrant. O sigui, quan ja veieu que el discurs us escapa plenament de la diapositiva que esteu explicant i a més la diapositiva que ve després tampoc coincideix, doncs potser seria un bon moment, si l'heu previst amb una mica d'antelació, per apretar pausa i generar un de nou. Per què podeu utilitzar també la pausa? Doncs perquè noteu que teniu set, voleu beure aigua i com que us estan gravant en un primeríssim primer pla, doncs no us dona la gana que us vegin beure aigua, que us vegin bevent aigua. Doncs acabeu la part de la diapositiva que esteu fent, apreteu la pausa, beveu i encareu l'altra diapositiva amb l'aire renovat. O, per exemple, imagineu-vos un hipotètic cas on, jo que sé, on tots quedéssim sitiats a casa perquè hi hagués una pandèmia mundial, amb la qual cosa voldria dir que nosaltres estaríem en un espai reduït, potser de 70-80 metres quadrats, amb els fills, amb la sogra o el sogre i amb molta gent a la que estimem i apreciem, però que, evidentment, hi ha unes dinàmiques concretes que potser no pots estar més de mitja hora o de tres quarts d'hora treballant perquè has d'assistir a les persones doncs, que més t'importarien, no?, en un cas com aquest de pandèmia, que, evidentment, això no passarà mai. Doncs us permet fer mitges hores i mitges hores i anar atenent una miqueta. És veritat que seria un discurs per vostre molt entretallat, però potser no teniu una altra opció. Per tant, us podeu ajudar molt d'aquesta pausa. També us dic que tal i com és un botó que us ajudarà molt, tampoc n'abuseu de les stand-bys, el temps en el que deixeu la pausa, perquè clar, els programes ja sabeu que quan estan en aturat a vegades i no es reactiven, a vegades donen una mica de problemes. Però jo l'he utilitzat, de fet el vídeo que esteu veient he fet unes quantes pauses i m'ha funcionat, o em funcionarà. Res, ajudeu-vos d'aquest botó de pausa i amb això jo crec que acabem tota aquesta part que és la de la gravació. Ja hem gravat el vídeo i el vídeo se'ns ha situat en el meu multimèdia, aquesta pàgina que teniu vosaltres, que és personal i intransferible. Una vegada el tingueu, aneu al vídeo en qüestió, jo en tinc molts perquè he fet diverses provatures. Aneu al vídeo, poseu el cas que sí que fos aquest de gravació 2, cliqueu just a on està el títol i anireu a una pàgina on el podreu visualitzar. El visualitzador de captura és una mica diferent al que estem acostumats perquè és un visualitzador que permet la doble pantalla. Com que hem gravat la webcam i estem gravant alhora la nostra pantalla, et permet una visualització dinàmica on tu com a usuari final, per tant l'alumne, podrà triar aquell pla que més li agrada i més li convingui segons on ell vegi que ha de parar atenció. Tal com ho esteu veient ara, és com ho veurà l'alumne. O sigui que si apretem aquí, jo això ho posaré en mut perquè si no les dues veus s'intercalaran, veieu que hi ha la pantalla, en aquest cas predomina la pantalla meva de la webcam i en petit hi ha la pantalla de l'ordinador. I aquestes dues pantalles són simultànies, estan absolutament sincronitzades. Si tirem el cursor una mica cap a dalt, veurem que hi ha només dues icones. Una serveix per invertir la situació de les dues pantalles en el pla. Si jo ara clico aquí, el Justí ha passat a ser petit, afortunadament, i la pantalla gran ha quedat pel PowerPoint. Si clico a l'altre, el que farà és canviar la configuració. La configuració, per exemple, ara està d'una pantalla petita amb una pantalla molt més gran, i si clico aquí se m'obrirà dues opcions. Potser no es distingeix bé la primera hi ha un tall al mig, que quan hi treballeu el veureu perfectament, però potser ara és bastant inapreciable. Si cliqueu la que té el tall al mig, el que veureu és la pantalla partida, igual d'importància un que l'altre. I dintre d'aquesta pantalla partida, si apretéssim el de substitució aquest que hem dit abans, doncs me la giraria. La que estava a la dreta està a l'esquerra i la que està a l'esquerra estava a la dreta. Com que jo estic mirant cap a l'esquerra,
prefereixo que estigui així, però això és una mania personal meva. Si cliquem aquesta altra possibilitat, el que tindrem és una pantalla completa. Ara mateix estem posant èmfasi al PowerPoint i si clico aquí, doncs el que li posarà èmfasi és, èmfasi no, el que farà la pantalla completa serà la webcam. Dir-vos també que la configuració que esteu vosaltres treballant aquí és única i exclusivament la configuració per veure-ho vosaltres. Res del que feu aquí canviarà la visualització dels vostres alumnes. Pues, si vosaltres voleu que sigui una pantalla completa, no ho podreu fer. Vosaltres li enviareu el mateix arxiu que teniu o que decidiu finalment enviar-li i ells triaran en tot cas com ho volen veure. Jo trobo que és una bona opció aquestes visualitzacions perquè permet a l'alumne potser primer fixar-se molt en el discurs del professor per entendre el global del que els estan explicant i després fer una visualització on el focus està posat en el PowerPoint o en l'ordinador i veure més el detall i entendre una miqueta més. Vull dir que té bastantes possibilitats i trobo que si en alguna esfera de l'audiovisual té opcions i té sentit, és més aviat en l'educació, potser en la ficció no en té massa. També cal comentar que aquest sistema de les pantalles compartides evidentment només sortirà si heu clicat en la configuració l'opció de dues pantalles. Si heu clicat l'opció de que només voleu la web i l'àudio o només voleu la pantalla i l'àudio, el vídeo serà completament normal com tots els vídeos que hi ha al YouTube. No hi haurà aquesta possibilitat de fer multipantalla perquè només haurà gravat una pantalla. Això no ho havia dit. Una vegada visualitzat el vídeo, què us pot passar? Que hi hagin parts que no us agradin i que vulgueu treure. Una de les parts típiques que generalment es tallen són els inicis i els finals per començar directament amb el discurs. Jo en això us recomano que si heu de fer molts vídeos d'aquests, la primera imatge que mostreu sigui la del títol de la lliçó. I així els vídeos, quan estiguin ubicats en les aules globals dels vostres alumnes, es diferenciaran una miqueta, perquè si no sempre comencen amb el professor buscant, diguem, la mirada cap a la pantalla i totes s'assemblen molt. Si heu vist parts que són potencialment retallables, hi ha una eina que ens permet fer ja l'última esmena abans de l'entrega del vídeo. L'eina aquesta és, en la mateixa pantalla de la visualització, si tirem una mica avall, trobarem totes aquestes caixes. L'última de totes és una que posa Actions. Al costat hi ha una fletxeta. Si la premem, se'ns desplega un seguit de possibilitats. La que ens interessa és aquesta d'aquí que estic assenyalant ara, la quarta opció, que és Launch Editor. La d'Edit, que pot portar confusió pel nom, és per editar les metadades. No ens interessa. El que ens interessa és la de Launch Editor. La cliquem i en qüestió de 3 o 4 segons ja es situa la interfície de l'eina, perdó. En aquests programes, aquest és molt senzillet, però en aquests programes és fàcil de que un es perdi i no sàpiga tornar a la casella de sortida, que és on ha d'operar i on ha de fer les coses. En aquest cas, per indicar-vos, per si cliqueu sense voler una cosa que no volíeu, esteu en aquesta línia negra que hi ha aquí al costat, hi ha dues icones. Estem a la icona de dalt, que si passem el ratolí a dalt, posa a Video Editor. I al costat hi ha una petita línia que ens indica que estem aquí. Si anem a la casella de sota, veureu que aquesta línia baixa. No ens interessa el hotspots, no ens interessa. Si algú li interessa fer hotspots o introduir hotspots en el vídeo, que es posi en contacte amb un cau a la factoria i mirarem d'ajudar-lo. Però el que ens interessa ara és el que hem comentat de fer petits talls per acabar d'arrodonir el vídeo que hem fet nosaltres. D'acord? Si us fixeu en la interfície, ja en el centre de la interfície, aquí hi ha el vídeo, però en canvi, tot i que a la part inferior indica un minutatge, no tenim la línia de temps.
I això passa perquè la línia de temps la tenim a sota de tot i més gran, perquè la línia de temps és on operem i on haurem de fer els talls. I per tant, té més importància en aquests programes que en els de visualització normal. Llavors, imagineu-vos que volem fer allò que hem comentat abans, que és treure els 12 primers segons, perquè en els 12 primers segons encara no ha obert boca i volem començar en el PowerPoint. En aquest cas, com que és un vídeo de dos canals, de dos pistes, podem decidir quin vídeo volem que es vegi una mica també aquí a baix. Jo crec que és més indicador el meu, que no pas el del PowerPoint, però bueno, potser no. Però bueno, per poder canviar-ho, aquí tenim el Select Video, aquesta icona d'aquí, la cliquem i automàticament aquí s'ha posat a baix el meu Geto, que no és que em faci gaire il·lusió, però que ens anirà bé per una cosa que us explicaré després. Mirem de treure els primers 15 segons. Va. Si anem en aquesta línia de temps que us estic marcant aquí, veureu que el perímetre està de color gris. Això vol dir que no tenim seleccionat aquesta pista, o si parlant tècnicament li hauríem de dir un clip. Aquest clip no el tenim seleccionat. Si cliquem a sobre, se'ns posarà de color groc i automàticament ens apareixerà aquesta etiqueta d'aquí. Aquesta etiqueta d'aquí la podem moure en tota la línia de temps per assenyalar aquell lloc on volem fer la marca i on volem operar. Hem dit que li traiem els primers segons, ens posem per exemple en el segon 12, ara imaginem que hipotèticament aquí comencés la meva presentació, que aquests 12 segons previs senzillament era la preparació meva, ens posem aquí i com que ja estem en el segon 12, veiem que en aquesta etiqueta hi han dues icones a la part de dalt. La part dreta és el set out, oblidem-nos-en. Fan les dues pràcticament el mateix, però és més senzill d'entendre, crec, el de les tisores. Ens posem a les tisores i apretem. I veiem que aquell perímetre groc que ens assenyalava tot el clip, ara ja no el tenim. Tenim a la dreta un clip que ara el seleccionaré i es posarà groc, i tenim a l'esquerra un altre clip que ara el seleccionaré, que ara no està seleccionat i que ara el seleccionaré. Vale, una vegada seleccionat aquest clip de l'esquerra, que és el que volem eliminar, ens posem en aquesta caixa d'aquí a dalt, que és negra i que hi ha una paperera, apretem la paperera i automàticament hem eliminat aquest clip. Ara, per exemple, imagineu-vos que quan estàveu fent la visualització heu detectat que al centre, al mig de la gravació, hi ha una part que voleu treure i que no passaria res, que s'entendria tot perfectament perquè el discurs està bé i en canvi heu dit una incorrecció i tal. Doncs podem fer l'esmena. Per fer-la és exactament el mateix procés. Imaginem-nos que això passa en el segon 3, ai, al minut 3, fem un tall, veiem que hi ha una part que s'ha seleccionat i un altre clip que no, i imaginem que la pífia és fins al 3.30, doncs al 3.30 li tornem a donar, ens queda seleccionat el clip central, que és el que precisament el que volem treure, el borro. Per què us explico això de la part central? Perquè jo crec que és un altre salvavides per vosaltres en el moment que esteu fent la gravació. Si en el moment que esteu fent la gravació, imagineu-vos que porteu 14 minuts de lliçó i les heu fet molt bé i esteu molt contents de com ho heu estat fent fins ara i us està quedant molt sòlid i molt, molt potent. I pel que sigui, coincidint en quan entra la diapositiva número 14, si és que treballeu amb diapositives, és igual, quan entra el minut que sigui, l'espifieu, que pot passar i és normal, no cal que desperdicieu tota aquella part bona que heu fet. Senzillament, respireu. Jo el que faria de vosaltres és una senyal, una senyal que reconegeu, ostensible, que després la pugueu reconèixer fàcilment en aquesta línia de temps on estic sortint jo. El gest normal és aquest, no? el de tallar, però podeu fer el que vulgueu, el que us sigui més còmode. I torneu a començar, agafeu aire i torneu a començar. De manera que vosaltres ja sabeu
que quan s'acabi aquell vídeo, com que teniu aquest editor, els 14 primers minuts que eren bons seguiran sent bons, que ho parareu en el minut 14 fins al minut 15 que no heu estat encertats, que traureu aquell tros i com que esteu tornant a començar des del moment que vosaltres volíeu, aquí no ha passat res i ningú ha notat res. O sigui que en la mesura de lo possible, aprofiteu que no esteu fent directes, aprofiteu que el vostre és en diferit, per potser filar més prim en el discurs i ajustar molt més aquelles parts que no us han sortit bé en una primera vegada, doncs torneu a començar i ja està, ja ho arreglareu a postproducció. Una particularitat del Kaltura Capture, d'aquesta eina d'edició, és que una vegada hem tallat el clip original amb els diferents clips que hem fet, no els hem d'ajuntar. Els que heu treballat en qualsevol programa d'edició professional sabeu que per tindre una continuïtat ara hauríem d'ajuntar el segon clip amb el primer i el tercer clip amb el segon. Però en aquest programa no cal. Si us hi fixeu, tot i que pot ser que sigui una mica inapreciable, aquí hi ha unes línies diagonals que això que indiquen és que és un no temps, no hi ha temps. Vol dir que si ara ja gravem, a l'últim frame d'aquest clip s'ajuntarà o serà el frame immediatament anterior del primer frame d'aquest clip i el mateix amb el tercer clip, no? Entre el segon i el tercer clip. De manera que ja no hem de fer res més, senzillament tallem les parts que no volem i ja podem enregistrar. Ja tenim l'arxiu tal com el volíem, hem tret les parts que no ens interessaven, per tant és el vídeo que volem enviar als nostres alumnes. Només ens queda gravar-lo. Per gravar-lo tenim dos botons a la part de sobre del vídeo. Un és el Save i l'altre és el Save a Copy. Si premem Save, el que passarà és que gravarà tots els nostres canvis que hem fet a l'edició a sobre del vídeo original, l'únic que tenim que ve de la gravació. Si fem Save a Copy, generarà una còpia, amb la qual cosa sempre mantindrem l'arxiu original. Jo us recomano molt que salveu com una còpia, perquè en cas de que us hagueu equivocat en l'edició i hagueu retallat les parts que no us interessaven, o sigui, les parts que eren bones, per error, ja no hi haurà marxa enrere, Vull dir, llavors ja no trobareu l'original i per tant haureu de regravar tota la lliçó. Per tant, salvem com una còpia. Jo als arxius originals sempre els hi dic grab, perquè consti que és d'una gravació. Com que aquest serà definitiu, canvio el grab per def i creo aquest nou arxiu. Normalment no tarda gaire, ja ho tenim, et diu que ha sigut exitós, li diem que molt bé i llavors ja podem sortir de la interfície. Per sortir de la interfície és a la part de sota de la franja negra aquesta, hi ha el botó d'èxit, li diem que estem segurs i sortim. Llavors, com queda això en el meu multimèdia? Si hem fet una mica allò que us he dit, de tenir les lliçons, les muntades i les prèvies, us quedarà així, Lliçó 4 definitiva, aquesta voldrà dir que hem fet un muntatge, i la lliçó 4 de gravació. Per tant, quan jo faci la crida des de les aules, per portar els vídeos cap a les aules, no m'equivocaré mai d'arxiu, sempre sabré que el def és el que jo haig d'enviar. En aquest cas, quan veieu que no hi ha lliçó 5 grab, és perquè, tal com sortia de la gravació, ja he estimat que era bo el vídeo i, per tant, he canviat la llegenda grab, una vegada comprovat que no hi havia cap error, per def. I en cas de que tingueu que esmenar alguna cosa que heu dit durant la realització, durant la gravació, podeu fer això que us dic, el vídeo original grab i el vídeo definitiu def. Al webinar, l'únic que hauríeu de fer és tornar a la vostra pantalla d'inici, anar a l'assignatura que vosaltres decidiu, us faig aquí en una aula de proves, obligatori activar edició, que ja tingueu activa edició, pues afegir una activitat o un recurs i hi ha una opció que es diu pujar un vídeo. Seleccionaríeu, afegeix
Com tot amb l'aula global, necessita nom, pues, vídeo. I aquí em diu, ei, quin vídeo voleu afegir? Pues afegeix multimèdia. Ara em va fer la crida, el programa em va fer la crida cap al meu multimèdia per mostrar-me tots els vídeos que jo tinc disponibles per ser pujats. Fixeu-vos, em surten tots els vídeos que jo tinc pujats. Selecciono. Aquí, el vídeo. Fixeu-vos que el vídeo ja em queda aquí gravat. Des dels canvis i torna al curs. I aquest cop, pues ja tinc el vídeo. Aquí. Ja pujat a dintre de l'aula global. Desactivo edició perquè molesta a vegades veure totes aquestes opcions, ja tindria el vídeo aquí pujat, que si faig un clic els estudiants podrien accedir i veure el vídeo. Coses bones que té, que no m'havia comentat abans al programa, coses bones que té el vídeo creat amb Kaltura Capture, és que els estudiants no se'l poden descarregar. Què significa? Jo tinc la preocupació si aquest vídeo que acabo de fer els meus estudiants se'l podran descarregar i fer una distribució arreu de la xarxa per, bueno, per fer una distribució i dir, pues mira el que diu aquest profe o què diu aquesta professora o aquest docent, etc. No tingueu por, el vídeo si queda gravat amb Kaltura Capture queda encapsulat dintre de l'aula sense la possibilitat de ser descarregat. Aquí no tenen la possibilitat els estudiants de descarregar-se el vídeo i fer una distribució per internet. Doncs, per la meva banda, pues, animar-vos molt a utilitzar aquesta eina. Funciona molt bé, és molt bona per treballar-hi. I bueno, tots els dubtes que tingueu, preguntes, suggeriments, etc. sobre aquesta eina, si vol, benvinguts dintre de la factoria. I ens podeu enviar un cau, ens podeu trucar o indicar-ho o venir directament a la factoria quan estigui oberta. I ara mateix també tenim un espai de videoconferència que també ens ho podríeu contactar i us aclarirem tots els dubtes que tingueu sobre l'eina de Kaltura Capture. Amb tot, moltes gràcies per la vostra atenció i espero que utilitzeu amb ganes aquesta eina. Moltes gràcies a tots.